El diagnòstic i tractament del càncer de mama es porta a terme a les unitats funcionals d'atenció oncològica, on en un mateix espai hi treballa l'equip de cirurgia, d'oncologia, d'infermeria i de cirurgia plàstica. Així, d'aquesta manera multidisciplinar, s'escull el millor tractament i se'n fa el seguiment. La primera prova davant la sospita d'un càncer de mama és la mamografia. L'altra prova complementària per detectar el càncer de mama és l'ecografia mamària, que permet caracteritzar millor les troballes de la mamografia. Pel diagnòstic del càncer de mama és imprescindible treure una mostra del tumor que es fa a través d'una punció i una biòpsia. Les biòpsies de sospita de càncer de mama es tramiten de forma urgent i permeten saber quins marcadors pronòstic té la pacient, per poder decidir quin serà el tractament més adient. Alguns casos passen pel comitè de tumors, que és el lloc on es reuneixen tots els especialistes de càncer de mama, per tal de discutir les decisions més importants a prendre. Així es manté un control de qualitat de tots els casos que es tracten a la unitat funcional de càncer de mama. El tractament més freqüent és la cirurgia conservadora de la mama, que consisteix en treure el tumor de la mama i respectar la resta de la glàndula mamària sana. L'avantatge d'aquesta cirurgia conservadora és que s'aconsegueix la mateixa supervivència que amb una mastectomia i amb millor resultat estètic i de qualitat de vida de les pacients. Si finalment s'ha de fer una mastectomia, en el 90-95% dels casos es pot fer una reconstrucció de la mama en el mateix moment de la cirurgia, fet que té uns beneficis psicològics molt importants per la pacient. L'últim procés de la reconstrucció mamària és la micropigmentació aureolar, que té per objectiu assimilar al màxim possible l'aureola i el mugró de la mama afecta. Sovint, abans de la cirurgia, però, s'inicia el tractament de quimioteràpia per poder comprovar com respon el tumor al tractament triat. D'aquesta manera, també podem aconseguir anar a cirurgia amb el tumor molt petit o que hagi desaparegut. Després de la cirurgia, sovint també es fa tractament de radioteràpia. Aquest tractament, mitjançant radiacions, tracta la resta de la glàndula mamària per tal d'erradicar la malaltia microscòpica que pot haver quedat després de la cirurgia. Els dos tractaments, cirurgia i radioteràpia, es combinen per obtenir el millor benefici i evitar la mastectomia. Durant tot el procés de la malaltia, la pacient compta amb una infermera de referència que l'acompanya i resol els dubtes que pugui tenir en tot moment. En una primera visita amb la infermera es fa una valoració integral de les seves necessitats i es fan controls continus per fer un seguiment global de la pacient.